este es un poeta de la municipio ahí. Antonio Vidal Ferrando, se dirigirá terminando. Después escoltarem Nova Mirada. Terminant. Aquesta llum que obre la mirada, que endevina la gavina i les bardisses, aixecant la boira fumejada com una espiral de llibertat. Obre el somriure dels llavis i estira les mans cap al món. Redueix les complicacions del treball que hauran de fer. Totes actituds, ètica íntima, remant el vent a favor, si hi ha les corregues verses, sorprendre sordament els ecos de la mort. Aixecant de nova volada amb les arbres del coneixement, no envestir el mur ni la cara fosca de la lluna, descobrir dins el pentagrama dels pals elèctrics en clau de dòmeno la plana de la lluna, rodona, com un sol major ple de cent fuses que em fas destriar el camí. Les nuvolades obriran els rastres dels caracols. Els somnis esdevindran tangibles i el caminant pausat ens portarà la nova mirada. Aquesta llum que obre la mirada, que endevina la gavina i les bardisses, aixecant la boira fumejada com una espiral de llibertat. Obre el somriure dels llavis i estira les mans cap al món. Redueix les complicacions del treball que hauran de fer. Totes actituds, ètica íntima, remant el vent a favor, si hi ha les corregues verses, sorprendre sordament els ecos de la mort. Aixecant de nova volada amb les arbres del coneixement, no envestir el mur ni la cara fosca de la lluna, descobrir dins el pentagrama dels pals elèctrics en clau de dòmeno la plana de la lluna, rodona, com un sol major ple de cent fuses que em fas destriar el camí. Les nuvolades obriran els rastres dels caracols. Els somnis esdevindran tangibles i el caminant pausat ens portarà la nova mirada.